Hola, lectors. Benvinguts al nostre Draw My Life. Nosaltres som Diego i Zipen i avui vos narrarem un final alternatiu del llibre Le Pays Freda, d'Albert Sánchez Pinyol. Aquesta història comença abans de l'inici del capítol 16. Ara, sense més preàmbuls, començam. Era una nit amb molta tempesta i el far projectava la seva llum a l'horitzó. Vaig sortir a correcuita al balcó del far i vaig cridar, apropant-me a la balustrada: «Batís!». «Torni al far», vaig cridar, però en Cafó ja havia sortit. Estava al llindar i havia agafat un tronc amb la seva mà, com si fos una porra. A pocs metres d'ell, una multitud de citauca ja s'abocaven amb els seus ulls penetrants, mostrant una mirada amenaçadora que jo no oblidaria mai. Per un moment, que va aparèixer una eternitat, el Batís es va quedar immòbil, mentre els citauca observaven expectants. En Batís va córrer pel granit en línia recta. Llavors, els citauca li van atacar per totes bandes. Es movien amb una rapidesa tan impressionant que ni l'atleta més experimentat hauria pogut reproduir-los. Sortien de la foscor, cridant amb una alegria que mai havien conegut. De seguida es va convertir en el centre d'una roda. Els citauca volien apropar-s'hi, però ell s'havia posat en guàrdia. De sobte, un grup va sortir dels arbres i va intentar agafar en Batís. Un d'ells se li va penjar a l'esquena i li va immobilitzar el cap. Dos citauques més van aconseguir el mateix amb els seus braços. Finalment, les dues cames van deixar de moure's. No m'ho podia creure. Finalment estaven mostrant signes d'una intel·ligència millor, coneixent la forma d'immobilitzar un cos. Aquest esdeveniment no va durar molt, perquè vaig tornar al món tangible. Però veia com els citauques havien arrossegat el cos de Cafó. Uns segons després, desapareixia sota la superfície del mar, mirant-me amb el rostre desesperançador i cridant-me ajut. Jo no podia fer res, i en Batís i el citauca s'allunyaven de la costa. Jo no recordo molt d'aquella nit. Només sé que aquella depressió que, dia tras dia, havia florit dins la meva ànima em conqueria en aquells moments. Ni tan sols em quedaven ganes d'ofegar les meves penes amb plenaris. Un matí, mentre estava descansant, uns sorolls poc comuns em van despertar. Sentia com algú dibuixava la sorra. Per primera vegada, en un parell de dies, vaig aixecar-me del llit i vaig baixar fins a arribar a terra ferma. Feliçment, o tristament, no vaig trobar cap citauca, però hi havia una sèrie d'inscripcions que deien: «Fuig d'aquí quan puguis, ja no ens interesses». Algunes setmanes després, el vaixell amb el meu relleu va arribar, després d'un any d'haver estat aïllat de la civilització humana. Vaig intentar tot el possible per impedir que el meu relleu es quedés, però ell era tossut. Finalment, es va quedar. No vaig dir res i vaig anar-me d'aquella maleïda illa. No podia creure que havia sobreviscut tant de temps en aquell lloc inhòspit, però ja no m'interessava. Va ser la darrera vegada que vaig veure la seva silueta enmig de la mar. Tots aquests fets van ser reals, i els escric ara, quan encara no he oblidat aquella època. Espero no escoltar mai cap cosa relacionada a això. Vull girar full, tot i que jo ja no sigui el mateix d'abans.